Cap Roig Festival presenta Wilco, la banda d'indie rock més reconeguda internacionalment. Anastàcia, la diva americana del pop, torna amb els seus grans èxits. Passenger, el cantautor britànic de folk, presenta la nova gira mundial. Pretenders, la mítica banda angloamericana del rock, debuta a Cap Roig. Blaumut, el quintet català, presenta Equilibri. Paula Valls, la veu més jove del soul, presenta Black and White. Norah Jones, l'estrella indiscutible del jazz and soul actual, amb més de 40 milions de discos venuts i 9 Grammys. Estopa, el duet més premiat del panorama espanyol. Sílvia Pérez Cruz presenta Vestida de nit. Melendi torna amb Quítate les gafes. Els Amics de les Arts, el grup català, presenta Un estrany poder. Índia Martínez, la veu femenina revelació del pop en espanyol. Alicia en el País de les Meravilles, el musical, una aventura de somnis i il·lusions. Luis Fonsi, fenomen mundial de l'any amb Despacito. Dani Martín, número 1 en vendes amb La muntanya russa. Iván Ferreiro, cantant i compositor de referència de l'indie espanyol. Ramon Miravet presenta Home is Where the Heart Is. Sweet California, consolidació de la girl band espanyola del moment. Miguel Bosé, l'artista espanyol més genuí en acústic. Sidoní, el pop-rock alternatiu més actual, s'estrena presentant nou àlbum. La Iaia, l'indie folk més fresc. Umberto Tozzi, cantant i guitarrista italià amb més de 85 milions de discos venuts. Hombres G, el grup de pop espanyol més internacional, reviu els seus grans èxits. Ben Harper, l'estrella americana de rock, guanyador de 3 Grammys, torna en solitari a Cap Roig. Andrea Bocelli, el tenor italià amb més discos venuts de la lírica mundial. La Sirenita, el musical que farà cantar grans i petits. David Bisbal, l'intèrpret espanyol, triomfa amb Antes que no. Jason Derulo, icona de la música pop urbana internacional. Entra al web i descobreix un mar de música. Cap Roig Festival, l'has de viure. Patrocinador principal, Fundació Bancària La Caixa. Promotor i organitzador, Clippers.